Lluc, capítol 13, versets 1 al 9. Explicaren a Jesús el cas d'uns galileus, com Pilat havia barrejat la sang d'ells amb la dels sacrificis que oferien. Jesús els respongué: Us penseu que aquells galileus van morir així perquè eren més pecadors que tots els altres galileus? Us asseguro que no. I si no us convertiu, tots acabareu igual. I aquelles 18 persones que van morir a Siloé, quan la torre els va caure al damunt, us penseu que eren més culpables que tots els altres habitants de Jerusalem? Us asseguro que no. I si no us convertiu, tots acabareu de la mateixa manera. I va afegir aquesta paràbola. Un home tenia una figuera plantada a la seva vinya. Va anar a buscar-hi fruit i no n'hi trobà. Llavors digué al que li manava la vinya: Mira, fa 3 anys que vinc a buscar fruit d'aquesta figuera i no n'hi trobo. Talla-la. Per què ha d'ocupar la terra inútilment? Ell li respongué: Senyor, deixa-la encara aquest any. L'acabaré tot al voltant i hi tiraré fems, a veure si dóna fruit d'ara endavant. Si no, fes-la tallar.